Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem de l'arbós, origen i ubicació. L'arbre de l'arbós pot rebre diferents noms. L'arboça, cirera d'arbós, cirera de pastor o llipota. Aquest arbre es creu que té més de 3.000 anys. La seva distribució és mediterrània i també el podem trobar per Europa i Àfrica. El podem trobar des del 0 fins als 1.000 metres d'altitud. I a casa nostra, mentre passegem gaudint de la natura pels boscos de les nostres contrades, els podem anar trobant un aquí, un altre allà, sense poder evitar aturar-nos per gaudir de la seva meravellosa imatge. Característiques. L'arbosser o l'arbós és un arbre, encara que pel seu port sembla més aviat un arbust, pot arribar a fer uns 10 metres d'alçada, amb les branques joves, enrogides i peludes, formant una capçada ovalada. Té una escorça de color marró fosc molt característica que es desprèn a tires. Les fulles són grans, endurides i brillants, amb el marge dentat, brillants i de color verd fosc. A l'hivern, aquest arbre adquireix un color vermellós. Floreix entre els mesos d'octubre i gener, coincidint amb els fruits madurs. El fruit, la cirera de pastor, com nosaltres la coneixem, és esfèrica, carnosa, groguenca per dins i granulada i aspra per fora. Als seus inicis és groga ataronjada per tornar-se vermella a la maduresa. Aquesta cirera és comestible, però en grans quantitats és indigesta a causa de la seva quantitat d'alcohol que posseeix i poden provocar mal de cap i fins i tot emborratxar-te. Està documentat que hi ha animals que després d'ingerir una bona quantitat de fruits es desplacen maldestrament, és a dir, que van fent esses. Aquest és el motiu que en facin begudes alcohòliques, com una mena de sidra, aiguardent. I també vinagres casolà i algunes zones de la Mediterrània en fan una salsa per acompanyar la carn i la caça. Estem davant d'un arbre fruiter molt rústic. Per aquests motius és molt apreciat a la jardineria convencional. Caldria destacar la quantitat de propietats medicinals que ens aporta aquest arbre, tant de les seves fulles, de l'escorça, les arrels i el seu fruit. Tot un món de vitamines i gairebé un antídot. Bé, parlem de la fusta. No es coneixen boscos amb aprofitament principal de l'arbós, però s'ha vist sovint com s'aprofitava en zones de muntanya baixa, on es barreja amb l'alzina per obtenir llenyes, aprofitant la seva facilitat de brollar. Conclusió. Moltes vegades la natura ens regala imatges extraordinàries, però és que l'arbre d'avui, fins i tot, és il·lusionant. És molt il·lusionant trobar-lo ben bé al mig del bosc. Podria passar desapercebut, però amb el seu poder d'atracció fa que una i una altra vegada ens quedem bocabadats contemplant-lo mentre envaeix algun pensament i algun record agradable. Per què serà? Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem del vern.